Estem aquí en una explotació de vaca bruna del Pirineu, una explotació extensiva aquí a la Vall Fosca. Jo soc el Marc Porta, soc geògraf i treballo a l'explotació familiar dels meus pares. Som una explotació de vaca ecològica perquè aquí no tindria sentit fer-la intensiva i per tant és una explotació extensiva que està en els prats, que gaudeixen dels prats, de les muntanyes, i que sigui ecològica dona aquest valor afegit a l'hora de vendre l'animal. Les nostres vaques, que són de raça bruna del Pirineu, durant l'hivern estan aquí als prats de dall i durant la primavera i tardor pugen una mica més aquí a mitja muntanya i a l'estiu el que fan és pujar a les muntanyes comunals, que en el nostre cas són Filià i Estangento. Es diuen prats de dall aquells prats que durant l'estiu es fa la sega, no? Que ja antigament es segaven a mà amb la dalla i ara actualment es dallen amb el tractor. Tenen aquest aprofitament dual, és a dir, que a l'hivern ho aprofiten les vaques amb el pastoreig i a l'estiu el que fem és emmagatzemar aquesta herba amb bales ensitjades per després a l'hivern tornar-les-hi a donar a aquelles vaques que estan al corral. Intentem sobretot és l'autosuficiència alimentària, ja que aquestes vaques s'alimenten a l'estiu a la muntanya però a l'hivern s'alimenten amb aquestes paques d'herba. Pel que fa al manteniment i a la fertilització dels prats de dall, l'únic que fem és tirar-hi els fems, les pròpies vaques que estan al corral, i el que fem és tirar el fem d'una punta a l'altra. Intentem abastir tots els prats, però és molt difícil i cada any fem uns quants diferents. Us aniré explicant com evolucionen els prats de dall així que avança la primavera. Si voleu, també podreu acompanyar-nos a pujar les vaques a la muntanya.